hotels, creuers, vols, cotxes, trens, ferris, visats. Armageddontours.com. La festa del riu de Móra d'Ebre té un llarg recorregut. Els seus inicis daten de fa 118 anys, sent la més antiga de Catalunya. Per aquells llavors, el riu era considerat com una autopista fluvial farcida de sirgadors i llauters, d'herois de riu i envoltat per molta vida. Una vida de sang comercial que es valorava com el carrer major del municipi. Aquest lligam segueix sent molt intens, tal com ho explica l'alcalde de Móra d'Ebre, Joan Pinyol. En l'època en què tot això va començar, el riu era una font de riquesa brutal com ho pot ser avui, no? Tot i que pot ser en diferents aspectes, no? Però la veritat és que jo crec que la idiosincràsia de Móra no es pot entendre sense concebir el lligam que té amb el riu i, per tant, doncs, pensem que és un element molt important. A Móra d'Ebre jo penso que hi ha dues o tres qüestions que formen part d'aquesta festa major que són molt importants. El pregó de la festa major és una cosa molt emblemàtica que la gent de Móra no concebeix, no? Una festa major sense el pregó, la festa del riu, les curses pedrestes que fem. Bueno, el que deia jo, són coses molt pròpies de casa i que la gent se les veu molt seues i per tant les mantén. L'activitat comença a l'Ajuntament, on nomenen a la persona que serà daliner o dalinera durant les festes majors. Pinyol ens detalla en què consisteix la figura del daliner i el recorregut que fan. El daliner d'honor de la festa major sigui la persona, una persona que hagi fet molt per la festa del riu o que estigui disposada a fer molt per la festa del riu, no? I portem ja des de l'any 2015 en aquesta figura. Enguany hem nominat doncs, aquestes dues persones. Un cop s'ha fet això, se'ls entrega el dalí, que és el bastó que els daliners, que eren les persones que anaven davant dels llaguts i els ajudaven als sirgadors a tirar amb el riu amunt, doncs tot seguit en comitiva baixem fins aquí a la zona que estem ara, al Nàutic, no? I comencen les curses, les típiques curses. Les dalineres d'enguany són dues de les primeres remadores que es van iniciar amb el rem olímpic a Catalunya, la Maria Josepa Mella i la Teresa Cardona, motiu pel qual se'ls ha fet un homenatge. Ens comenten el seu començament i el valor del riu. Les primeres remadores en Utríger, el rem olímpic això, d'Espanya. No hi havia cap més equip a Espanya, Vam ser les campiones de Catalunya, però d'Espanya no hi havia cap més equip. Vam ser nosaltres les primeres i vam anar a competir a Banyoles. Ah, estem parlant de 51 anys enrere. I clar, sí, hi ha coses que se t'escapen. Us passàvem l'estiu al riu. L'estiu us passàvem al riu. Al dematí baixàvem a banyar-nos i a les tardes, bueno, les tardes dels diumenges, agafàvem entrepans i marxàvem riu amunt amb vela. I allí mos semblava, mos aparàvem i berenàvem i bueno, el riu no hi havia ni cotxes, apenes no hi havia motors, no hi havia res. Pues nosaltres al riu i mos ho passàvem en grande. Tot i l'aturada de l'any passat a causa de la pandèmia, enguany s'ha pogut celebrar la tradicional festa amb les mesures i també l'esperada festa major, de forma adaptada a la situació.